selecció admet que pensa en el mitjà i llarg termini per continuar lluitant pels títols. Nadal ja té 35 anys, ha disputat 3 Jocs Olímpics, de fet, l'últim als de Rio 2016, i de fet aquests de Rio podrien ser els últims. Encara quedarà París 2024, tindrà ja 38 anys, però pel que ha dit ja més d'una vegada, tot fa pensar que Nadal ja no anirà a uns Jocs Olímpics. Mentrestant, Sergio Ramos s'ha acomiadat del Real Madrid en un acte a la ciutat esportiva de Valdebebas. Ha estat un